Evangeli segons Lluc, capítol 11, versets del 14 al 28. Estava Jesús expulsant un dimoni que era mut. I així que sortia el dimoni, el mut es posà a enraonar, i la gent se'n meravellava, però alguns d'ells començaren a dir: si expulsa dimonis, és pel poder de Belzebú, el capitost dels dimonis. I altres, per posar-lo a prova, exigien d'ell un senyal que l'acredités de part de Déu. Jesús, endevinant-los les intencions, els va dir: tot realme dividit contra ell mateix s'arruïna i cau casa sobre casa. Doncs si també Satanàs està dividit contra ell mateix, com voleu que s'aguanti el seu regne? Per què dieu que jo expulso els dimonis per Belzebú? I més, si jo expulso els dimonis pel poder de Belzebú, els vostres deixebles, amb quin poder els expulsen? Per això ells mateixos seran els vostres jutges. Però si jo expulso els dimonis pel poder de Déu, és clar que el regnat de Déu us ha agafat per sorpresa. Mentre el fort, ben armat, guarda el seu palau, els seus béns estan segurs, però si en ve un de més fort que no pas ell i el venç, li arrabassa tot l'armament, que era la seva seguretat, i després en distribueix les despulles. El qui no està amb mi està contra mi, i el qui no aplega amb mi dispersa. Quan l'esperit dolent surt d'una persona, recorre els llocs ressecs buscant repòs, i com que no n'hi troba, es diu: me'n tornaré a la casa d'on n'he sortit, que era ben meva. I entra i la troba escombrada i endreçada. Llavors va i pren tota una colla d'esperits pitjors que no pas ell, i entren i s'instal·len. Resultat: la situació actual d'aquella persona és molt pitjor que la d'abans. Mentre Jesús deia això, vet aquí que una dona d'entre la gent alçà la veu i digué: «Sortós el ventre que t'ha portat i els pits que has mamat!» Però ell digué: «Sortosos més aviat els qui escolten la paraula de Déu i la guarden!»